un esportista gracienca, a la Mireia Miró. Donar la benvinguda a la regidora, la il·lustre senyora Maite Fandos, que a més de ser regidora del districte de Gràcia, doncs també és regidora d'Esports de la ciutat, el senyor Albert Marco, director del Consell Català de l'Esport, i el senyor Martí Niubó, de l'Institut Barcelona Esports. L'Elsa Blasco, la presidenta del districte, en diuen que en principi està de camí, i per tant doncs, suposo que es diu Mireia Miró, i que escolta, que nosaltres sentim que no se li ha donat el reconeixement que se li mereix. No? I bueno, a partir d'aquesta reivindicació, vagi d'entrada, jo crec que Mireia, avui és un acte d'homenatge, però també t'hem de demanar disculpes. T'hem de demanar disculpes perquè de Barcelona, tenint en compte fa anys i panys que estàs en primera línia i guanyant doncs, premis a nivell de Catalunya, estatals, europeus i mundials, doncs, que no fem aquest reconeixement. Per tant, jo crec que des d'un punt de vista institucional és un acte d'homenatge, però també podríem dir-ho d'alguna forma de desgreuja. Perquè la regidora, la Maite, que també en el seu moment va ser regidora d'Horta-Guinardó, doncs és una zona que també se la coneix força bé, doncs bueno, també aquest element de vinculació no només amb el districte de Gràcia, sinó a nivell de ciutat, doncs crec que t'identifica molt bé, no? La resiliència, per la gent doncs, que no sap el que és, és la capacitat d'un individu d'adaptar-se a les adversitats. En el món de la muntanya, o en el món de l'excursionisme, o segurament en el món de l'esport, saber-se adaptar, és a dir, la tenacitat, la constància, i aquesta capacitat de saber-se adaptar a les adversitats, doncs és fonamental per poder tirar endavant els projectes. Evidentment, Mireia i la seva família, president de la Unió Excursionista de Catalunya, a Gràcia, conselleres, consellers, a tothom moltes gràcies doncs, per estar avui aquí. En primer lloc, dius que la veritat és que a mi em fa una especial il·lusió, no? com deia el Víctor, aquest acte. En primer lloc, doncs, perquè és cert, no? que, com comentava ell, doncs, que avui el que fem és homenatjar doncs, a una dona que porta molts anys dedicat al món de l'esport, que és d'un club gràcienc, tot i que jo també he vist això, saps que m'ho vull mirar i m'ha fet molta gràcia perquè tu no saps una cosa, a més, que també he estat llegint que anaves al parc de la Rovira, però que pujaves fins al Turó de la Rovira. I el Turó de la Rovira, per mi, és un dels llocs més màgics de Barcelona, dels que jo ho explico, doncs que a més crec que les dones se'ns obliden més que dels homes, també. I llavors jo també crec que és un element que jo crec que és important i que m'agrada molt dels que avui ho fem, perquè jo crec que tu ets una dona molt important en el món de l'esport, que a més és molt jove i per tant tens molt camí per recórrer, i estic convençuda doncs, que a partir d'ara tindràs molts homenatges, perquè hi haurà molta gent doncs, que t'anirà fent com ja t'han fet, de fet, però el que no t'havien fet era nosaltres aquí a Gràcia o a través de l'esquí de muntanya. Crec que demostres, doncs, com tota aquella gent doncs, que es dedica al tema de l'esport de muntanya, aquesta capacitat de treball i de sacrifici que us permet doncs, dedicar tantes i tantes hores al tema de l'esport. Per tant, en aquest sentit, moltes gràcies, perquè a més portes el nom de Gràcia, de Barcelona i de Catalunya arreu. A més, vull fer meva una reivindicació que fas tu i que fan altres companys teus que també esteu fent esquí de muntanya i que sou els millors del món, que és el fet de que, ojalà, això sí, acabi sent un esport olímpic. Això és el que hauria de ser, un esport olímpic, en aquest cas d'esquí de muntanya, si fos olímpic, no? Nosaltres sabeu que estem amb aquest treball de mirar de presentar-se a unes olimpiades d'hivern. No sé si al final acabarà sent, no acabarà sent, però en tot cas, l'altre dia ho comentava, em deia, mama, si al final ho fos, ostres, que magnífica sobre, a l'esquí de muntanya pogués ser olímpic i poguessis participar aquí en unes olimpiades de ciutat i aquest país, i que en tot cas que sàpigues doncs, que estés al teu costat i que el que necessitis, per això estés tant al districte de Gràcia com a Mireia. Tradicional, diria excursionista també, les primeres trepitjades a la muntanya la vam fer amb nosaltres. Amb nosaltres ha estat des dels 6-7 anys i hi ha moltes anècdotes. Jo recordo una anècdota que els grans anaven en bicicleta i ella va demanar per apuntar-se
i com sempre hi ha un Bocasses que diu, bueno, apunta nena, però quan et cansis, a la primera pedra seus i ens esperes. La primera que va arribar a dalt va ser la Mireia sentada en una pedra. Ja està, i moltes gràcies per ser nostra i bueno, per recordar-nos amb els moments gloriosos. Però moltes gràcies a tothom per ser aquí, primer als polítics, perquè les vostres agendes són bastant complicades, i també, i en segon lloc, a la meva família i a la gent de la UAIC de Gràcia, que hi ha algunes cares que feia molt temps que no veia. Heu parlat de moltes coses en molt poc temps, m'heu despertat records que feia temps que no me'n recordava, com les meves primeres marxes de la Gràcia Montserrat. Són els primers trofeus que van començar a omplir la meva estanteria a casa i a partir d'allà va ser una darrere una altra. I bé, jo sempre estaré molt agraïda a la UAIC de Gràcia perquè he de dir que amb això de l'esquí de muntanya doncs sempre hi ha altres clubs que em diuen ostres, per què no vens amb nosaltres, no sé quants, i dic ostres, jo porto molts anys a la UAIC de Gràcia i ja no és un tema del que em pugueu donar a vosaltres, és un tema del que porto dins. Per mi els meus inicis han estat a la UAIC de Gràcia. Amb ells vaig començar a descobrir altres racons de la muntanya, altres esports. Em van fer descobrir un nou món i sempre estaran allà. Després, bé, fent referència al que deia el Víctor de la paraula resiliència, és una paraula que m'agrada molt. La vaig aprendre, bé, no sé si a la meva web ho deia, però vaig estar fent unes pràctiques amb uns alcohòlics i la vaig aprendre allà. Era una activitat de cursa d'orientació i a cada fita que trobaven una lletra i després havien de trobar la paraula. No era tant a la capacitat d'afrontar-se, sinó a la capacitat d'adaptar-se a les situacions. Perquè a vegades trobo que afrontar-se a vegades és un pèl, és una paraula una mica violenta, a vegades és millor adaptar-se que afrontar-se. I bé, aquell estatge va durar un mes, a mi em va ensenyar moltes coses perquè bé, fer unes pràctiques amb alcohòlics i em va ensenyar moltes coses em va ensenyar on no volia acabar jo, no? I em va ensenyar a lluitar per les coses que volia. Bé, de fet, i després, doncs, clar, no m'he preparat res, ja he perdut la línia del que estava parlant. I bé, no, doncs això, agrair-vos molt a tots els que esteu aquí, la vostra presència, i que esperem que això duri uns anys més. Com sabeu, bé, la vida esportiva dura el que dura, les motivacions també duren el que duren i van canviant cada any, van canviant quan aconseguim un objectiu, sempre intentem buscar més endavant un altre diferent. I bé, no sé dir-vos on arribaré ni quins seran, ni on arribaré ni com acabaré, no? Però bé, de moment no m'arrepenteixo de res del que he fet ni de les decisions que he pres i estic molt contenta de poder correspondre una mica, bé, com deia el Joan, de poder correspondre.